èxit, està super ben arrelat a la gent gran del nostre poble, i per tant doncs, hem de continuar amb aquest projecte social, perquè és una manera doncs, que ells tenen de comunicar-se i de tenir doncs, uns maneres de fer doncs, cada dia per fer activitat. No? Ara, des del 2001, vam impulsar aquest projecte perquè vam pensar que era una bona alternativa, i així ha sigut, perquè s'ha pogut implantar totes les parròquies al llarg d'aquests anys, i cada any hi ha més gent que fa 65 anys, però hi ha molta més gent interessada i els que s'apunten repeteixen, i també es crea una germanor entre els hortelans de la mateixa parròquia, i després fem una trobada, si es pot, esperem poder-la fer aviat, entre tots els hortelans d'Andorra.